Hola, Joano, com estàs? Jo bé, sabies que el 3 de desembre és la fira de la ratafia? Ah, no ho sabia, però és que a mi no m'agrada gaire la ratafia. Però no només hi ha ratafia, els alumnes de 6è venem manualitats molt xules que hem fet nosaltres. Volem clauer, és, i moltes coses més, buida la cartera, al Prat de Sant Pere. Venem clauer, és, i moltes coses més, buida la cartera, al Prat de Sant Pere. Vine a la fira de la ratafia i compra manualitats tot el dia. I passa'm les xancletes que ens anem de bona vida. Posa't el piquet que ja arriba l'estiuet i la furgó dona bona...